esteu? El saludem des del Teatre Auditori de Granollers, on hores d'ara s'està fent la recepció reial en aquesta nit, la del 5 de gener, la nit més màgica de l'any. Melcior, Gaspar i Baltasar han arribat puntuals a la ciutat de Granollers a 6:15 de la tarda i ho han fet, això sí, podríem dir, amb un regal avançat, aquesta pluja que ha caigut i que cau encara a hores d'ara a la ciutat de Granollers. Una pluja molt necessària degut a aquesta sequera que estem patint, però que, això sí, ha obligat a introduir canvis a la tradicional cavalcada. El principal és que la recepció reial, hores d'ara, s'està duent a terme aquí, al Teatre Auditori de Granollers, al lloc de la Porxada, que és l'espai on es fa habitualment. No desconnectin, estiguin ben atents a BOTV, perquè durant els propers minuts els explicarem tot el que passi aquí, al Teatre Auditori, on hi tenim tres dels grans protagonistes d'aquesta nit. Els tres Reis d'Orient, que són ja a la Sala Gran, allà hi tenim a punt a la nostra companya, la Judit Fernández. Doncs, Clàudia, de fet, encara no hi són. Està previst que de seguida, Melcior, Gaspar i Baltasar ocupin aquí les seves posicions perquè, com deies, els Tres Reis d'Orient han vingut amb aquest llarg viatge que ha portat pluja i, per tant, els ha obligat a venir cap aquí a l'auditori a refugiar-se. Serà aquí, en aquest escenari on ens trobem ara, on els Tres Reis donaran la benvinguda a tots els nens i nenes que faran l'entrega de les seves cartes, si és que no ho han fet ja. Nosaltres ho veurem aquí en directe, en aquest espai que, com veieu, està ben preparat per aquesta entrada que és ben a punt de començar. Bé, doncs sembla que encara haurem d'esperar uns minutets per veure els Tres Reis d'Orient. Els que sí que estan a punt, i ho poden veure aquí al fons de les meves imatges, són els, podríem dir, centenars de nens i nenes, de famílies que estan en aquests moments aquí al Teatre Auditori esperant poder entrar en aquesta sala gran. I crec que ben a prop de totes aquestes persones hi tenim a la nostra companya, a l'Àgata Laceres, que també seguirà amb nosaltres en aquest programa especial. Tot el que passi durant els propers minuts aquí al Teatre Auditori. Àgata, endavant. Bona tarda, Clàudia. Doncs, com pots veure, som aquí a l'entrada d'aquesta sala gran del Teatre Auditori de Granollers. I si veiem cap aquí, podem veure que estic molt ben acompanyada i és que són desenes les famílies que han vingut aquí a l'equipament a poder donar aquestes cartes tan i tan especials a ses majestats, als Reis Mags. Unes famílies granollerines que, com podeu veure, no les atura res. I és que, tot i la pluja, han volgut venir aquí a veure la cavalcada i poder donar aquestes cartes a ses majestats, a Melcior, a Gaspar i a Baltasar. D'aquí només uns instants podrem parlar amb els infants i famílies per saber el contingut d'aquestes cartes tan importants. Gràcies, Àgata, i tan ben aviat tornarem amb tu per parlar. Dèiem, els tres grans protagonistes de la nit són els Tres Reis, però òbviament no ens podem oblidar dels infants, de les famílies, bé, de fet, de tothom, perquè tots vivim aquesta nit amb molta intensitat. Si us sembla, mentre esperem que ses majestats arribin en aquest escenari de la Sala Gran del Teatre Auditori, que és on s'hauran a rebre totes les cartes dels nens i nenes que ho desitgin, fem una mica una recopilació de com ha anat aquesta tarda en aquests moments. Sí, de fet, deixem-ho per d'aquí una estona, perquè no sé si ho senten des de casa, la gent ha començat a aplaudir i això és perquè els Tres Reis, Judit Fernández, crec que en aquests moments estan entrant a l'escenari. Doncs sí, Clàudia, en aquests moments comença un dels moments més màgics, més esperats d'aquestes cavalcades, que és l'arribada de ses majestats, els Reis d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar, que ja ocupen les seves posicions aquí en aquest Teatre Auditori de Granollers, i els nens que comencen a rebre, els Reis, volíem dir, que comencen a rebre aquests nens i nenes il·lusionats que avui venen cap aquí per rebre les seves cartes.
Anem a acostar-nos i veure. Mira, cap aquí, aquesta nena, podem escoltar, a veure aquesta conversa entre el rei Baltasar i aquesta nena. Com ho dius? Paz. Paz. Com estàs? Tot bé? Sí. Me alegro. Què vols? Aquesta carta per tu. Vinga, pot leer? Què? Pot leer? Pot leer? Com veieu, la carta és llarga, està plena de desitjos, que aquesta nena espera que aquesta nit es compleixin i com ella, doncs, tots els nens i nenes de la ciutat, també les seves famílies que avui els acompanyen en aquest dia de pluja, però que no ha apaivagat, que no ha fet, que no es faci realitat un any més aquest somni que són, aquests desitjos que són els Reis d'Orient, que ja són aquí aquest any de forma inesperada, de forma diferent aquí al Teatre Auditori de Can Palots. Mirarem ara d'anar a buscar aquests nens i nenes perquè ens expliquin què han escrit a les seves cartes i també mirar de parlar amb els reis per veure com estan visquent aquesta nit tan màgica. Doncs els nens i les nenes i les famílies que han començat ja a entrar a la sala gran del Teatre Auditori de Granollers, on els reis ja hi són, ja estan a punt per rebre les cartes de tots aquells nens i nenes que ho desitgin. Ja ho saben, si ens estan veient des de casa, sàpiguen que tenen l'oportunitat de venir fins aquí i de poder entregar personalment a Melcior, a Gaspar o a Baltasar la seva carta. A tota aquesta gent que tinc just aquí al meu darrere és gent que està esperant, està fent aquesta cua, esperant per entrar a l'interior de la sala, aquesta sala on ara fa uns minuts veiem a la meva companya, la Judit Fernández, allà és on doncs, els tres reis estan esperant, ansiosos, amb moltes ganes, rebre tots els infants de Granollers. Anem a veure si podem parlar amb alguns d'aquests infants. Àgata Laceres, no sé si tens algun protagonista, alguna família. Quines cares fan? Doncs, com dèiem, Clàudia, els reis són els principals protagonistes, però també ho són els infants. Uns infants que estan molt i molt emocionats de poder donar aquestes cartes als Reis Mags. Mira, en quin tinc alguns d'aquests protagonistes. Primer de tot, voldria saber com us dieu. Berta. Maria. Arlet. Julià. A veure, anem per parts. Avui és una nit molt esperada i molt important i m'agradaria saber, primer de tot, si us heu portat bé aquest any. Sí, sí, sí. Sí. Sí, sí. Això potser ho hauríem de confirmar amb les famílies. Esperem que sigui així. M'agradaria també saber què us heu demanat aquest any per Reis. Doncs molta roba i sabates. Moltes joguines. Quines joguines, exactament? Jocs de taula, nines i tot això. També jocs de taula per poder estar amb la família, no? Per poder... Sí. Perfecte. I tu què t'has demanat? Nines i un rellotge. Un rellotge també molt important, no? Una mica de joc i una mica de pràctic, no? També? I tu? Coses de top model i contes. Explica'm una mica això que és de top model. Bolis. Un conte d'enganxines. I... És una mica perquè t'agrada la moda, no? Entenc. Perfecte. I explica'm una mica, vosaltres heu pogut veure una mica la cavalcada? Sí, nosaltres ens hem posat, hem vist la cavalcada i ràpid hem vingut fins aquí per no agafar tota la cua i aquí estem. O sigui que tot i la pluja, vosaltres aquí les primeres, no? Sí, sí, sí. Sí. Doncs crec que us deixarem i així podreu entrar a donar les cartes, que vagi superbé amb els Reis Mags. I anem aquí a veure si podem parlar amb una altra família. A veure, anem per aquí darrere. Que podem parlar un moment amb vosaltres? Sí? Primer de tot, digue'ns com et dius. Biel. Biel, què t'has demanat aquest any per Reis? Un patinet, dos Legos i un joc que es diu Virus. O sigui, moltíssimes coses. Això vol dir que t'has portat molt bé? Sí. A veure, anem a confirmar-ho. S'ha portat bé aquest any? S'ha portat molt bé. Podríem dir que no tens cap queixa? No tenim cap queixa, s'ha portat molt bé i ha après molt i és molt feliç i s'ho passa molt bé, és el més important. I pels grans de la família també heu pogut demanar alguna cosa que donareu ara a Ses Majestats la carta? Sí, també hem demanat pels grans, demanem per tots.
Explica'ns una mica què demaneu aquest any. Demanem algun viatge en família, jocs de taula i estar junts, ja està. O sigui, una mica d'entreteniment i també temps en família, que és molt important, no? És molt important, sí. Doncs moltíssimes gràcies, espero que vagi molt bé la rebuda. Perfecte, doncs això ha estat tot. De moment, seguirem per poder parlar amb més famílies, que aquí en veig un munt, i anem a veure si podem entrar dins per veure com aquests nens i nenes poden donar les cartes a ses majestats els Reis Mags. I tant, Agata, doncs ben aviat tornarem a ser amb tu. Sentíem ara, no sé, no recordo si era un nen o una nena qui li preguntava si havia pogut veure la cavalcada, i de fet ara quan començàvem el programa us explicàvem que la cavalcada ha sortit a 6:15 de la tarda des del campament reial, com es fa habitualment, aquest campament reial que durant els últims dies ha estat instal·lat a la fàbrica de les arts de Rocaumbert. Els Tres Reis han començat aquesta cavalcada i de fet, déu-n'hi-do, han fet forces metres de recorregut, però això sí, ho han començat a fer just gairebé en el moment en el que ha començat a ploure. Primer una pluja que era força lleu, després ha estat una mica més intensa i finalment s'ha hagut d'optar per cancel·lar aquesta cavalcada. Tot i això, no patiu, perquè estava tot previst, hi havia alternatives previstes, perquè les previsions de fet ja eren força clares que podia ploure aquesta tarda, i l'alternativa doncs ha estat aquesta cavalcada suspesa, però aquesta recepció reial que s'està fent aquí al Teatre Auditori de Granollers, des d'on us estem parlant, i ho poden veure darrere les meves imatges, amb desenes d'infants, de famílies que en aquests moments són aquí esperant per poder entregar la seva carta als Reis. Per tant, no patiu, nens i nenes que ens esteu veient des de casa, perquè, si voleu, teniu l'oportunitat de venir fins aquí i de poder entregar la vostra carta. Si no ho heu pogut fer durant la cavalcada, no us preocupeu, perquè teniu l'opció de fer-ho en aquests moments des d'aquí. No sé si ara podem tornar a connectar amb la companya, amb la Judit Fernández, que es troba ben a prop de Ses Majestats. Judit, quin és l'ambient a l'interior d'aquest Teatre Auditori de Granollers, a la Sala Gran? Doncs, Clàudia, l'ambient és d'il·lusió i màgia, com no pot ser una altra, ja ho veus, nens i nenes, que van pujant en comptagotes sense parar a veure Ses Majestats, els Reis, que han arribat aquest any fins aquí, fins al Teatre Auditori. Nosaltres el que podem fer és parlar, veniu cap aquí, amb aquests nens i nenes, que ja heu entregat la carta, oi? Sí, ahir al campament. Ah, la vau entregar ahir? Sí. Igualment avui heu volgut venir a veure els Reis? Sí. Sí? Perquè, a veure, com us dieu? Ainhoa, Adrián, Sara. A veure, vosaltres heu anat a veure la cavalcada, sí o no? Sí, sí, i ens hem mullat molt, perquè hi estava tota la gent amb paraigües. Us heu mullat molt, sort que heu pogut venir cap aquí a refugiar-vos. Perquè hem arribat molt aviat per fer cua per poder entrar. I aquí esteu, eh? La cua ha valgut la pena. A veure, què heu escrit en aquesta carta? Què has demanat? Roba, un puzzle de Harry Potter, Legos i un pijama de màniga llarga. Molt bé, déu-n'hi-do, ja t'has portat bé? Sí. A veure una cosa, perquè a mi m'han dit que vosaltres dos, d'on veniu, a veure? De dónde vienes? De Francia. De Francia. És la primera vez que ves los Reyes? Sí. Perquè en Francia no hay Reyes, o sí que hay en Francia, ¿qué tenéis? No hay Francia, pero hay Papá Noel. ¿Qué te parece? ¿Qué te parece esto? ¿Es mágico? Sí. Sí. Esta noche, pero van a pasar, me han dicho. Sí. ¿Ya te has portado bien? Sí. ¿Sí? ¿Seguro? ¿No habrá un poco de carbón? No, muchos regalos. Molt bé, doncs escolta, deixem que anem a dormir d'hora aquesta nit, eh? Sí? Vinga, que vagi molt bé, moltes gràcies. Adéu. Adéu. Doncs ja ho veieu, nens i nenes de Granollers, també de França, fins i tot, que han arribat aquí per no perdre's aquesta nit més màgica de l'any i conèixer els Tres Reis d'Orient en primera persona.
Doncs més testimonis de nens i nenes que ja han tingut l'oportunitat d'entregar la seva carta al seu rei preferit. Tenen tres opcions, poden triar quin dels tres els hi agrada més. Tenim a la Judit Fernández, l'acabem de veure, i també tenim a la meva companya, a la Agata Lasseras, que en aquests moments, Agata, jo no sé si et trobes dins de la sala gran o si ets fora al vestíbul aquí on ens trobem nosaltres. Agata, no sé si estàs amb més protagonistes. Doncs ara em trobo al vestíbul i, com podeu veure, moltíssima és la gent que ha vingut fins aquí a l'equipament del Teatre Auditori de Granollers. De fet, volem seguir parlant amb més nens i nenes i aquí en tenim una que ens vol ensenyar la seva carta, una carta feta amb molt amor i dedicació. Digue'ns com et deies. Júlia. Júlia, ets de Granollers, tu? Sí. I t'ha agradat la cavalcada? Molt. Primer de tot, m'has dit que t'has portat molt bé aquest any, això és veritat? Una mica. Mig, no? Has fet alguna malifeta? Sí. I ens pots ensenyar aquesta carta tan xula que has fet? Sí. Explica'ns-la una mica, també. He demanat carbó perquè, com, per fer la barbacoa. Carbó de barbacoa? O sigui, t'has portat bé, però igualment vols carbó? Sí. I a veure, la podem veure? Ens la pots obrir? A veure... Ostres! Aquí podem veure... A veure, explica'ns què podem veure. He demanat com un bebè amb una Nancy Caballo, que és com que porta una Nancy però amb un cavall. També he vist un cotxe. Què és això d'un cotxe? Un cotxe per muntar. Un cotxe de veritat? Sí, però no parlen de joguina, però que es pot conduir. O sigui, tu ja vols conduir, no és un cotxe teledirigit, no, és per pujar-t'hi tu sobre? Sí. O sigui, t'agrada conduir, no, tu? Sí. I alguna coseta més amb família, algun joc de taula? Un boli loco. El demà no sé, però és que el vull, però no m'he oblidat d'alt. Bueno, t'has oblidat, però veig que la carta està molt plena, així que segur que porten moltes coses i t'has portat bé. A veure, anem a confirmar una mica si s'ha portat bé. Bueno, és una nena de 7 anys, és el que hi ha. És mogudeta. Però bé, es porta bé. Té cara de bona, més. Sí, sí. Això donarem per part dels petits de la família, però per part dels grans de la família hi ha alguna carta o hi ha algun desig que volguéssiu que els seus majestats complissin? Ja hem enviat les nostres cartes, ja estan enviades. I què hi havia dins d'aquestes cartes? Pues més bé experiències, viatges, caps de setmana fora i això, sí, activitats. Perfecte, doncs deixem que aneu a ses majestats i a veure si aquests viatges arriben. Molt bé. I també he anat a Madrid a veure l'Aladín. O sigui que alguns regals s'han avançat una mica. Perfecte, moltíssimes gràcies, que vagi bé. Doncs mira, seguirem per aquí perquè pugueu veure la magnitud d'aquesta arribada dels Reis Mags aquí a Granollers. I és que són moltíssimes les famílies, aquí es respira moltíssima emoció i malgrat la pluja són molts i molts els que han volgut venir fins aquí a veure ses majestats en persona. Molta gent, Agata, déu-n'hi-do, tot i que avisem a la gent de casa que no s'espanti, que hi ha molta gent però que aquesta cua és força lleugera, vull dir que això va avançant, eh? Que si esteu a casa i us esteu plantejant si venir o no, no us espanteu, podeu venir. Hi ha cua, sí, no els enganyarem, però és una cua que és força lleugera i que a poc a poc va avançant. Abans de seguir escoltant protagonistes, que ens agrada molt sentir avui, sobretot escoltar els desitjos, aquests regals que han escrit a les seves cartes dels Reis als nens i nenes, els volem explicar que a les 9 del vespre, no desconnectin, estiguin molt atents aquí a BOTV, perquè s'emetrà el missatge de Ses Majestats als Reis d'Orient. Tota una tradició i un dels moments també clau, perquè és aquell moment en el que l'alcaldessa de la ciutat, Alba Barnosell, fa entrega als tres reis de les claus de la ciutat. És un element
indispensable perquè aquesta nit els Tres Reis tinguin l'oportunitat d'accedir a totes les cases de tots els nens i nenes de la ciutat per poder fer entrega dels seus regals. Per tant, no s'ho perdin perquè és un moment també molt especial que podran veure en directe aquí a BOTV. I ara el que fem és tornar a l'interior de la sala gran on tenim els protagonistes, els Tres Reis, la Judit Fernández és amb ells. Judit. Tenim els Tres Reis, però és que a més tenim el privilegi de conèixer també els patges i patgeses, aquelles figures que acompanyen a Ses Majestats durant tot aquest recorregut. Bona nit. Molt bona nit. Bona nit de Reis. Com ha anat això? Perquè el viatge, a més de ser llarg, ha vingut amb pluja, Ha vingut amb pluja, una pluja que esperàvem, vull dir que des de l'Orient portant pluja, sempre és màgic, no? La cavalcada, però, com ha anat això? A veure, ha afectat una mica, però s'ha aconseguit, Ha sigut ràpid, però ha sigut meravellós, com cada any, no? Sempre intentem al màxim, no? I ha sigut espectacular. I ara més, els nens poden gaudir d'un moment màgic amb els Reis, no? Hi havia nens, hi havia ambient, de tota manera. Sí, la gent ha sortit al carrer a viure això, els Reis Mags, a esperar-los, a donar-los les cartes, ha sigut magnífic, sí. I escolta'm, una pregunta que sempre ens preguntem, els periodistes i la gent de peu, de normal, no? Ostres, què significa ser patge reial? Home. Perquè Déu-n'hi-do, quina irresponsabilitat, Responsabilitat. La feina grossa és dels Reis, no? Però sí que els patges durant tot l'any estem allà treballant, no? I ajudant-los amb tot el que podem, no? Fins i tot el dia clau estem aquí ajudant amb tot el que podem, no? Però és magnífic. Bueno, a nosaltres ens encanta això d'ajudar els Reis, és magnífic. Molt important i necessari, també. Molt necessari, clar, sí. I a més aquests dies vosaltres ja heu començat la feina aquí a Granollers fa dies, sí, amb el campament reial, amb el patge Gregor. Sí. Els nens ja podien anar entrant en les seves cartes, veure, diguem-ne, el campament on els Reis estarien. Sí, és, màgic, perquè així anem preparant també a tots nosaltres per arribar, no? I clar, perquè tot això tan gros no pot arribar d'un dia, no? Vull dir, la màgia existeix, però cal anar-ho preparant, també hi ha hagut fanalets, s'ha anat preparant, no? La ciutat hem anat preparant-nos, vull dir que magnífic. Clar, fanalets que ens permeten arribar, magnífic. Fanalets i picarols aquí a Granollers, Picarols, exacte, molt bé. Jo, per exemple, acompanyo el picarols, que és magnífic. L'humor és molt important, no? A vegades en temps difícil, algú amb humor és magnífic, no? Que també es cuidi dels nens petits, és màgic. Sí? Doncs moltes gràcies, patge reial. Deixem que continuï fent la seva feina, que hi ha molts nens i moltes nenes aquí a punt per entregar les seves cartes. Que vagi molt i molt bé. I avui a dormir d'hora, sobretot. I l'any que ve a portar-se molt millor que aquest, sí? Vinga. Prenem nota. Perfecte, que vagi molt bé. Bona nit. Doncs els patges, que iguals que els Reis treballen i molt de valent, no només avui, sinó tota aquesta setmana amb el campament reial. Nosaltres continuem aquí molt pendents de veure si podem parlar amb Ses Majestats, que com veieu tenen molta i molta feina. Doncs a prop de 150 patges i patgeses, com aquest amb qui ara la Judit tenia l'oportunitat de parlar, fan possible aquesta nit, la nit més màgica de l'any, és així. Però és que tota l'organització de tots aquests dies engloba més de 200 persones que s'involucren perquè tota aquesta màgia que es viurà, que s'està vivint durant aquestes hores, sigui una realitat, una màgia que gaudim tots, especialment els infants. No sé si la meva companya, l'Àgata Les Heres, en aquests moments es troba precisament envoltada d'alguns d'aquests infants que estan esperant per poder entregar la seva carta als Reis. Àgata. Thank you.
Doncs, com hem dit abans, seguim aquí amb molts i molts infants que no paren d'entrar i molts que no paren de sortir, tots supercontents i amb molta il·lusió per aquesta nit tan esperada. Aquí tenim més protagonistes, si us acosteu cap aquí. Tenim més protagonistes que volem parlar amb tots vosaltres perquè ens expliqueu una mica com ha anat aquesta cavalcada, tot i la pluja, que heu anat igualment amb el fanalet i amb el paraigües, oi? Jo he anat amb el fanalet, així, a la mà, i llavors el meu paraigües. I llavors amb aquesta ment, amb així el fanalet, he anat saludant. O sigui, un sistema molt elaborat per poder seguir saludant, il·luminant i t'envanta també de la pluja, oi? Sí, exacte. És a dir, has pogut veure els Seus Majestats tot i la pluja? Sí. Tu m'has dit que ja els hi vas donar la carta en una altra ocasió. On els hi vas poder donar la carta? Vaig anar al campament reial i llavors els vaig donar la carta als patxes. O sigui que avui és una mica per poder-los veure abans d'aquesta nit tan especial i poder-los dir les últimes coses, oi? Jo els he vist a la cavalgada, però ara els vull tornar a veure perquè potser n'hi ha coses diferents que encara no he vist. Perquè com allà estava plovent, doncs potser no han acabat de fer les coses i han dit anem a fer un altre lloc perquè ho vegin tot. O sigui, tu no et vols perdre res de res i has vingut també aquí al Teatre Auditori. I què els hi diràs en aquests Reis Mags? Pues que espero que em portin molts regals. Quin és el teu Rei Mag preferit? El Melcior, el Gaspar o el Baltasar? O potser els tres? Els Baltasar. El Baltasar. I per algun motiu en concret? No sé, m'agrada. I a vosaltres quin rei us agrada? A mi el blanc. A mi el ros. El ros? I a tu? A mi el roix. O sigui, aquí tenim molts rossos i aquí el Baltasar. Una mica dividits, no? Però igualment saludareu a tots, oi? Sí. Sí, exacte. Per acabar, m'agradaria saber una mica què us heu demanat. Una llista molt llarga, una llista curta, com us heu portat? Mig. Jo... com una miqueta. Tu curteta i tu llarga? Perquè... Mig. I tu? Llarga. He fet una carta curta. O sigui, una mica de varietat, no? Perfecte. I creieu que us ho portaran tot? Jo una mica sí, perquè l'any passat no m'ho han portat tot, però van fer una mica de... van variar una mica. Una mica variat. M'ha faltat tres coses per portar. Ostres, aquí veig que ens hem demanat moltíssimes coses. Espero que us hagueu portat superbé i també espero que vagi molt bé ara amb els Reis Mags. Moltíssimes gràcies. De res. Que vagi bé. Doncs seguim per aquí, com podeu veure, moltíssima il·lusió, molts regals i creiem que tots els nens de Granollers s'han portat molt bé. Ja ho veurem aquesta nit, a veure qui arriba. També els pares ens han anat confirmant, alguna malifeta hi ha hagut, però en general s'han portat molt bé. I bons Reis, eh? Exacte, Àgata. La prova final serà demà al matí, quan es despertin aquests nens i nenes. Allà sí que ho podran comprovar, si s'han portat bé o no, o potser no s'han portat tan bé com ens ho estan explicant. Seguim ensenyant-vos tot el que està passant aquí al Teatre Auditori, a l'interior del Teatre Auditori, a la Sala Gran, durant aquesta recepció reial. Tota aquesta gent que veuen aquí al darrere, a les meves imatges, són famílies que estan esperant poder entrar per poder fer entrega de les cartes als tres reis, i qui està seguint aquest moment, el de l'entrega, de ben a prop és la Judit Fernández. Seguim veient què està passant en aquest escenari. Doncs, Clàudia, el que està passant és que l'emoció, la il·lusió, la màgia continua ben viva en aquest dia de la vigília de Reis, aquesta nit tan especial, en aquesta cavalcada que ha portat pluja però que ha acabat aquí en aquest auditori. I el que veiem, doncs, els Reis saludant els nens i a les nenes, aquell moment tan íntim en què els més petits es poden apropar i conèixer de primera mà
a Ses Majestats, als Reis d'Orient, com per exemple aquests nens i nenes que ara entren, es fan fotografies i no sé si podem aprofitar aquest instant per colar-nos i parlar amb Sa Majestat, el rei Ros, Gaspar. Bona nit. Bona nit. Majestat, com ha anat aquest viatge? Perfecte, molt maco, i veure la cara de l'il·lusió dels nens, tot i que la pluja, però bueno, d'unidó la gent que hi havia. La pluja és el millor regal que ens han pogut portar, em sembla? Exactament, sí, és el millor regal, tot i que podia haver esperat una miqueta, no? Però bueno, mai estem a gust de tots. A veure, aquesta nit, nervis, està tot preparat perquè hi ha molta feina. Està tot preparat a nosaltres, per nosaltres, i també pels patges, evidentment, perquè sense ells tampoc podríem arribar a tot arreu. Clar, quin consell donaria als nens i nenes perquè aquesta nit dormin bé, perquè tot estigui bé, no hi hagi nervis, no passi tot controlat. Quin consell els donaries? D'entrada, sopar tranquil·lament i anar a dormir sense nervis, que això suposo que costarà una miqueta, però bueno, a veure si ho aconsegueixen, i sobretot, abusar una miqueta de la confiança, una mica d'aigua i unes galetetes no aniria malament, també. Home, que es portin bé, no?, els nens, també. Que es portin bé, també, nosaltres. La gran pregunta, com s'han portat els nens i nenes de Granollers? Bueno, tots diuen que bé. Sempre hi ha alguns moments delicats, però bueno, en general bé, bé, bé. S'ha de perdonar, són coses que passen. I si no, una miqueta de carbó, eh? Bueno, a veure si tenim per tots, no crec que tingui, perquè bueno, haurem de fer trossos. Doncs Sa Majestat, el rei Gaspar, el deixem que continuï saludant nens i nenes, perquè mira, sembla que ja venen cap aquí, que el volen conèixer. Gràcies i bona feina. Gràcies, gràcies a vosaltres. Doncs els reis que continuen rebent i rebent aquests nens i nenes. El que podem fer és apropar una mica el micròfon a veure i sentim aquestes converses amb els reis. Com ha ido este año? ¿Habéis hecho bondad a los padres? ¿Sí? Uy, que estás serio. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Estás nervioso? ¿Estás nervioso? No, nosotros no hacemos daño a nadie. Molts nervis en aquest dia tan i tan especial que a vegades deixen els nens fins i tot sense paraules. Clàudia, nosaltres continuem aquí gaudint d'aquesta situació privilegiada que és aquest escenari amb els reis. Clàudia, no sé si tu t'has portat massa bé. Jo diria que sí, que alguna cosa et mereixes, Tu em coneixes, Judit, jo m'he portat molt bé, sempre em porto molt bé, sempre. Les paraules, ara podíem sentir, escoltar les paraules de... Digues, Judit. No, dic que ara els passaré una mica de llista. Ara aprofitaré que tinc aquí al meu costat els Reis d'Orient. No sé si tens alguna petició, no sé si has entregat ja la carta, perquè si no aprofitaríem aquest moment i el que em manis jo intentaré fer-los arribar als Reis d'Orient. Ho intentaré fer quan acabem aquest programa, però la meva carta és secreta, és molt secreta. Em sap greu, però no et puc explicar res. Si m'ho porten, t'ho explicaré, però de moment és secreta. Ara sentíem les paraules del rei Gaspar, Judit. Deia que ara sentíem les paraules del rei Gaspar. I atenció a aquest tema, que és molt important. Aquesta nit cal anar a dormir ben aviat, però no ens oblidem dels reis i dels camells i de deixar-los un detallet, perquè estiguin contents un cop arribin a les cases. Hem de pensar en ells, també. Connectem amb la nostra companya, amb l'Àgata Lasseras, l'Àgata que ens està portant en aquest programa especial en directe el testimoni de molts dels infants que són en aquests moments aquí al Teatre Auditori esperant per entrar a donar la carta als Reis, o que potser ja l'han donat, Àgata. No sé si et trobes en aquests moments al vestíbul o a l'interior de la sala. Doncs aquí màxima emoció, perquè són justament els infants que encara no han passat davant de Ses Majestats. És a dir, moltíssima emoció, moltíssims nervis i molta il·lusió per aquesta nit, com dèiem, tan i tan màgica. Aquí tenim més encara protagonistes amb una carta molt i molt llarga. A veure, expliqueu-nos una mica aquesta carta tan llarga. Esperem que us ho portin tot o quasi tot. A veure, què hi ha en aquesta carta? Jo he demanat un plastilines,
I també una Barbie. I tu? Jo, una ampolla de Stitch i Chuchilàndia. Aquesta carta, mira, si ens apropem, és digna, les dues són dignes de que surtin per la tele, eh? Mireu que, quines cartes més llargues, creieu que us ho portaran tot? No, no, tot no, el que puguin, el que puguin. Quines són les coses que sí o sí voleu que us portin, que no es poden deixar aquests reis? L'ampolla de Stitch, Chuchilàndia i la casa de muñeques de Gavi. I tu? Uns auriculars, una rentadora per fer slime i una Barbie. Aquestes són les coses que sí o sí us han de portar i la resta, si us heu portat molt i molt bé, potser arriben, no? Expliqueu-me una mica quina és la tradició de la vostra família, com prepareu una mica la casa per rebre aquests reis i aquests camells. Li posem menjar, llet, aigua i galetes. I tu? Pues jo, cookies, galletes de les cookies i leche. O sigui, creieu que els camells i els reis els encanten les galetes i la llet, oi? Sí. I què us ha semblat, que aquests reis ho han fet molt bé, tot i la pluja, o s'han mullat molt? Estan bé. S'han mullat un poc. S'han mullat una mica, i vosaltres que us heu mullat una mica? Sí, molt. Però tot i mullar-vos, us ha agradat molt veure-us, no? Des d'on l'heu vist? L'heu vist molt, molt tros, la cavalcada, o només aquest tros final per poder venir ràpid a fer cua? Tota llarga. I després han vengut. I vosaltres, a part de venir avui a la cavalcada, heu pogut anar també al campament del Patge Gregori o no? No, jo no. Bueno, però vosaltres ara veniu a donar-los la carta als reis, que és el més important, així a veure demà si podem llevar-nos amb molts regals. Expliqueu-me quin és el vostre rei preferit. El Baltasar. Baltasar. Ostres, veig que coincidiu. Per què? Quins són els motius pels quals us agrada tant aquest rei? Pues perquè a mi m'encanta... Pues, té, en que sigui la pell una mica més fosca, m'és igual, m'encanta el Baltasar. I tu? És molt agradable i també el que diu ella. El mateix, oi? Jo crec que és un dels reis més divertits, no? Sí. Doncs espero que vagi molt bé amb el Baltasar i que en tingueu molta sort aquesta nit. Heu d'anar a dormir d'hora, us en recordeu, oi? Un poco tard. Arribareu tard, però és arribar i posar-se el pijama i anar a dormir, oi? Sí, bueno, cena, i sopar. Sopar és molt important. Doncs que vagi molt bé, moltíssimes gràcies. Adéu. Doncs seguim per aquí a veure si podem parlar amb més famílies, perquè això està ple a rebossar. A veure si podem parlar amb algú més. Mira, podem parlar amb vosaltres? Bé, veig que hi ha tanta emoció que no poden esperar a entrar, doncs passem per veure què hi ha dins la sala i aquí, com veieu, moltíssima emoció i moltíssimes ganes. I tant, Agata, ben aviat tornem a connectar amb tu. Ara qui m'acompanya és l'alcaldessa de Granollers, Alba Barnusell, alcaldessa. Ho dèiem, és la nit més màgica de l'any. Com està anant? Com ho està vivint? Doncs amb il·lusió, amb ganes, tot i la pluja, aquesta pluja tan necessària que també ens han portat els Reis Mags aquesta nit, però sí que ha fet que haguessin de córrer més i, per tant, d'adequar aquest teatre auditori, això sí, perquè sota aixopluc, com a mínim, tots els nens i nenes de la ciutat que ho volguessin poguessin donar les seves cartes i també dir-los hola en persona. Per tant, amb emoció i amb il·lusió. Ara ho explicàvem, tot i això, amb coordinació amb tota la comitiva reial, estava tot preparat, hi havia aquesta alternativa que s'està fent en aquests moments aquí al Teatre Auditori, i ara ho vèiem, déu-n'hi-do la gent que hi ha aquí. I encara pot seguir venint gent. Si algú ens està veient des de casa, encara té l'oportunitat de venir, és així? Mentre hi hagin nens i nenes aquí fent cua en el Teatre Auditori, Ses Majestats, els Reis Mags, estaran aquí. Òbviament, hi haurà una hora que hauran de dir som-hi per poder arribar a totes les cases de la ciutat i per poder arribar a tot arreu. Però si hi ha algú que en aquests moments ens està veient en directe, doncs encara hi és a temps de venir aquí al Teatre Auditori per poder donar la carta o per poder saludar Ses Majestats, els Reis Mags, en directe. I sí que agrair tota la comitiva, no? El Patge Gregori al capdavant, amb tots els gregorins, gregorines,
i tota la gent que ha fet possible doncs, aquesta rapidesa d'adequar aquest teatre auditori i poder rebre aquí a Ses Majestats. L'alcaldessa ha entregat la seva carta als Reis, ja? Fa carta als Reis, l'alcaldessa? Va fer carta als Reis i la vaig entregar ahir en el campament reial del Patge Gregori a Rocumbert. I avui els he saludat i esperarem també que estiguin aquí i els acompanyarem tota la nit. Doncs esperem que els seus desitjos en aquesta carta també es facin realitat aquesta nit. Moltes gràcies, alcaldessa, per haver-nos atès en directe a BOTV. A vosaltres per tota la retransmissió i la feina. Gràcies. Doncs fins i tot l'alcaldessa de Granollers entrega la seva carta als Reis. Vull dir, avui tothom ha de venir aquí al Teatre Auditori a entregar la seva carta. Anem a intentar seguir parlant amb protagonistes d'aquesta nit. Si us sembla, tornem a connectar amb l'interior de la sala gran del Teatre Auditori. Judit, quin és l'ambient allà dins? De verdad. ¿Cantas a la escuela de música? Sí. A inicios. A inicios. Seguim dalt de l'escenari del Teatre Auditori de Granollers veient aquest moment tan especial, aquesta entrega de cartes, i el que podem fer és parlar amb aquests nens i nenes que esperen aquí els Reis, que ja han entregat les seves cartes, a veure. Hola, bona nit. Bona nit. Bona nit. I heu entregat la carta o què? Sí. Sí? Sí? Jo en el campament de Llinars, en el Patge Llibreter. A tu ja l'havies entregat també fa dies, doncs? No, jo, avui. Però quan avui. No s'avisa. Avui? Quan no s'avisa? Ja us aviso, ja estem a dins, ja estem per la tele, estem sortint per la tele, que saludem! A veure, explica'm una mica, què heu escrit en aquestes cartes? He escrit lapisos de colors per l'escola. I tu, Yasmina? I jo? He escrit les plantes i la nina que parli. Una nina que camina? Sí. I que parli. I que parla, i que parla. I tu? Jo, un castell de Burnand, que és un plen de Playmobil. Déu-n'hi-do, ja us heu portat bé o què, per tenir tot això? Sí. Sí? Ho haurem de preguntar a la mestra, perquè a més m'han dit que aneu a la mateixa classe, oi? No, jo no. Al mateix col·le? Sí, jo sí que vaig a la mateixa classe. A quin col·le aneu, a veure? A l'escola Pia. A l'escola Pia. Però jo i la mare anem a primer D. Ah, primer D. I tu? Primer A. A primer A. Però aneu tots a l'escola Pia, eh? Sí. I a veure, explica'm aquest secret. Quin és el vostre rei preferit? El meu, el blanc. El blanc. El ros. El ros. I el teu? Jo. Sí, el teu rei preferit. El blanc. El blanc, eh? Per tant, 2-1, eh? Jo també. Doncs, escolteu, a dormir d'hora, eh, aquesta nit. Perquè si no passen regals als Reis. Doncs ho tenen molt ben après, ens quedem amb aquests nens perquè saben moltes coses i que ens acabin d'explicar com prepararan aquesta nit. Molt bé, sembla que tenen la lliçó presa, eh, aquestes nenes. Connectem ara amb l'altra companya, amb la Gata Les Heres, que crec que de fet està acompanyada d'un patge reial. Abans teníem l'oportunitat d'escoltar les paraules d'un d'aquests patges reials i ara podem escoltar-ne una altra, Àgata. Doncs sí, concretament aquest patge és l'encarregat de dinamitzar tota aquesta llarga cua que hi ha aquí al vestíbul del Teatre Auditori de Granollers. I volem parlar amb tu, ja sabem que tens molta feina aquesta nit. Gràcies per ser amb nosaltres, primer de tot. A vosaltres. Explica'ns una mica què els estàs dient als nens i nenes de Granollers, que avui és molt important que facin. Doncs mira, sobretot és anar a dormir d'hora, perquè molts d'ells tenen moltes ganes, i ens volen veure, però tenim molta feina. I així, si van a dormir d'hora, encara tothom podrem arribar a tot arreu i fer la feina que ens pertoca. Una nit molt màgica, molts nervis, la pluja tampoc ha ajudat a que aquests nervis
augmentin. Com ho han de fer aquests nens i nenes per anar a dormir tant d'hora? Doncs mira, tots els entrebancs que hem tingut amb la pluja, que hem acabat tots una mica xops, l'important és anar a dormir i ara que poden veure doncs, els reis, dir les últimes coses que poden dir i marxar a dormir, si volen menjar algun biquini, com deien alguns, i ja està, i amb un somriure, amb moltes ganes per demà a veure què ens han deixat. Tu que coneixes a Ses Majestats de primera mà, explica'ns una mica què els agrada, perquè hem vist tot tipus de menús, eh? Principalment galetes i llet, ens diuen. Doncs sí, i a vegades també m'han dit el risc que es troben torrons, neules, no els restos, sinó el que els hi tenen normalment a les taules de Nadal. I qualsevol cosa, els reis són benvinguts. Ja per acabar, m'agradaria saber, perquè tots els nens i nenes ens han dit que s'han portat molt bé i hem vist unes cartes molt i molt llargues. Voldríem saber si això és ben bé veritat o ens han enganyat una mica. Doncs mira, la veritat és que jo he llegit algunes així que m'han donat i m'han dit, sí, mira. I algunes són molt llargues. També és veritat que es veu algun comentari dels pares que aprofiten a posar la seva part. I després sí que hi ha algunes que són més curtetes, però demanen, per exemple, en una que he llegit, deia, ah sí, per jocs de taula, per les famílies, per poder jugar tots plegats. I ja està, sí. O sigui que ben carregats de regals aquest any, perquè la gent de Granollers s'ha portat molt i molt bé. Això sembla, sí. I tots els resultats ho posen en vàlid, això, sí. Doncs et deixem seguir amb la teva feina, una feina molt important. Que vagi molt bé aquesta nit. Gràcies. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Doncs, com heu vist, una nit molt important. Els patges també ho han preparat. Els nens i nenes hauran de preparar, justament quan surtin del Teatre Auditori, tots aquests preparatius amb el menjar que més els agrada a Ses Majestats, perquè sigui una nit molt màgica i perquè aquest matí, el dia de demà, puguin tenir molts i molts regals. Doncs els patges reials que tenen molta feina aquesta nit, però el cert és que ja fa dies que tenen molta i molta feina. Aquests últims dies han estat instal·lats a Roca Umbert, on habitualment hi ha el campament reial, i de fet allà molts nens i nenes han tingut l'oportunitat ja de visitar-lo, aquest campament reial, i de veure com els patges, les patgeses, treballaven ja de valent perquè aquesta nit surti perfecta, perquè sigui tot un èxit, perquè tothom demà quan es desperti tingui els seus regals a casa seva. I perquè això sigui possible és molt important, òbviament, és molt necessari entregar la carta als Reis. I això és el que estan fent tots aquests infants que tinc aquí al meu darrere, que estan a l'espera de poder entrar a l'interior, a la sala gran del Teatre Auditori. Allà hi ha la Judit Fernández, que ens està apropant el testimoni d'alguns d'aquests nens i nenes que ja són allà i que ja estan fent entrega de les seves cartes. Judit, endavant. Doncs sí, Clàudia, seguim vivint aquest moment tan màgic i tan especial, el moment de les fotografies amb ni més ni menys que amb Ses Majestat els Reis d'Orient, aquell moment de parlar directament de tu a tu amb el rei, explicar quins són els seus desitjos, els reis, com va tot això d'aquesta nit, de si hi haurà regals, no hi haurà regals, hi haurà carbó, no hi haurà carbó. Hem de dir que ens han dit que els nens i nenes de Granollers s'han portat molt bé i que, per tant, hi haurà carbó, però poquet. Els nens i nenes que no paren d'arribar, de pujar en aquest escenari. Molta feina pels tres reis. I hem de dir també que ja fa dies, molts dels nens amb qui hem pogut parlar, ja fa dies que han entregat les seves cartes, que han volgut ser previsors, ja treure's la feina del damunt i dir, mira, escolta, jo avui vinc a veure els reis, però només els vinc a saludar. Ells ja saben la feina, quina és la feina encomanada. Fins i tot mares també, mares, pares, que es fan fotografies amb els reis, perquè això és una cosa de petits i grans, eh?
I els nens que surten sense carta, però carregats de caramels. Caramels amunt, caramels avall, cartes amunt, cartes avall. D'això va avui aquest dia ple de màgia, ple d'il·lusió, els patges guiant els nens i nenes cap a Ses Majestats, els Reis. Les fotografies, les abraçades. Nens i nenes triant el seu rei preferit. La veritat és que són molt, molt estimats tots tres. I les fotografies. Doncs, Clàudia, així és com estan les coses ara mateix en aquest escenari. No sé com ho estàs vivint tu des d'aquí, des d'aquest vestíbul, veient la cara, suposo, de nervis i d'il·lusió dels nens abans de veure Ses Majestats. És una imatge totalment diferent, també. No, eh? I per què no? Sí, i tant, Judit, ja, hi ha moltes ganes que aquesta cua vagi avançant per poder arribar a la porta i poder entrar justament cap a aquest escenari on tu et trobes i des d'on tu ens estàs narrant tot el que està passant a l'interior. Ara ens explicaves, Judit, que diguéssim, els Reis, bé, no n'hi ha un especialment de preferit, no? Està tot força repartit. No sé si tu sí que tens rei preferit. Ostres! Ferit és el Gaspar, amb qui he pogut parlar abans, he tingut aquest honor. Des de petita sempre, mira, sí. He tingut una estima especial i ara el tinc aquí al darrere, després a veure si jo també puc fer una fotografia amb ell. I tu, Clàudia, quin és el teu rei preferit? Clar que sí. Jo diria que sóc bastant de Melcior, tot i que haig de dir que crec que els he provat tots tres, eh? I tots tres m'han funcionat perquè, com et deia abans, jo sempre he estat una nena que s'ha portat molt bé. Bueno, ens haurem de creure. Demà... Clàudia, com bé deies, de eh? Demà ho comprovarem. Això t'anava a dir, demà comprovem a veure com ha anat la cosa, si hi ha hagut carbó, si hi ha hagut regals, i qui de les dues ha tingut més regals, que voldràs dir també alguna cosa, però com dèiem, els tres reis són igual de màgics, igual d'importants, igual de treballadors tots tres. I tant, això sí. Tornarem a connectar amb tu d'aquí uns moments, Judit. Ara, si us sembla, el que fem és donar pas a l'altra companya, a la Gata Les Ceres, que també està fent aquest seguiment en directe que estem fent aquí a BOTV d'aquesta recepció reial que s'està fent al Teatre Auditori. Àgata, no sé si estàs acompanyada de més protagonistes d'aquesta nit tan màgica. Doncs bé, hem pogut parlar amb patges, amb reis i amb infants, però també m'agradaria parlar amb les famílies, els més grans de la casa, perquè són també alguns dels que han hagut de tenir més paciència en aquesta nit entre la pluja i l'espera de la cua. M'agradaria saber les seves sensacions. Anem a parlar amb algunes de les famílies. Ens agradaria parlar amb vosaltres per saber una mica com ha estat aquesta llarga espera, com ha estat la cavalcada i l'espera d'ara per entrar. La cavalcada molt ràpida. I l'espera potser una mica més, per dir-ho d'una manera, ha tardat una miqueta més. Però bueno, ara va avançant, suposo que hem avançat al principi i ha estat un rato parat. Sí, però bueno, els nens, entre el patge i una mica de distracció als amics, doncs han anat passant. Des de quina hora més o menys porteu aquí fent cua? Nosaltres des de les 7 o 7 i quart, una cosa així.
És a dir, una llarga espera, molta emoció, que sí, em confirmes que sí, no? Molta emoció, i amb l'espera i l'emoció a vegades no funcionen bé, oi que no? Avui potser ja venen els 6 a la nit. I tant, segur que sí. Demanen la mà. Jo crec que demà, quan et llevis, potser hi ha alguna cosa a casa. O a casa de la iaia. Segur que a totes les cases et tenen en compte. Oh. Segur que tens molts regals, pel que veig. Llavors esteu a punt d'arribar al moment final, no? S'ha portat bé la canalla aquest any? Sí. Molt bé. Seguríssim. Bueno, el Marc, patxin, perquè plora molt per la nit i la mama li riu això. I li pega vegades al cul i ja. Ens confirmes que s'han portat bé? Sí, s'han portat bé. I els grans de la casa, us heu portat bé? Què us demaneu per aquest any? Bueno, coses molt bàsiques. El principal són els nens. Sí, bàsicament. Ara li anem a donar la carta. Exacte, m'agradaria saber a quin rei t'agradaria donar-li la carta. És que no ho sé, m'agraden tots. O sigui, encara no t'has decidit? No. D'aquí uns instants t'hauràs de decidir, perquè ets la següent. Vale. És que m'agraden tots. Ja per acabar, m'agradaria saber si a casa prepareu alguna cosa per la rebuda d'aquests reis. Preparem pasta de Mickey Mouse en colors. Ah, però això per sopar. Això els hi agrada, no? Sí, això és per sopar als nens. El que passa és que prepararà alguna cosa també pels reis. Perfecte, doncs us deixo ja, que és el vostre torn. Que vagi molt bé aquesta rebuda dels reis. I aquí podem veure l'altra gent que està fent cua i que ja està a punt d'entrar. Explica'ns una mica, perquè aquí acabo de veure un fanalet molt i molt xulo. A veure, quanta estona porteu en aquesta cua i quantes ganes tens de l'1 al 10 d'entrar a veure els reis? Més o menys portem una hora i mitja esperant. I de l'1 al 10 jo li donaria un de com m'he portat l'any. De com t'has portat i de quantes ganes tens de donar-los aquesta carta i d'ensenyar-los aquest fanalet. Ja els he donat la carta. Ja els has donat la carta. Llavors, de quantes ganes tens de dir-los alguna cosa aquesta nit? De l'any m'he portat, jo diria un 8. Mira, amb cara, a veure, de confirmació, no? I que... I per parlar més, li donaria un 7,5. Un 7,5. És a dir, que has pogut anar agafant ganes durant tota la cua. A veure, aquesta pregunta que us ha fet una mica amb la mirada de si s'ha portat bé, quina seria la resposta? Veritat, és veritat. Sí? Sí. I els grans de la casa s'han portat bé? Això que t'ho digui ell. A veure, digue'ns. Com jo. S'han portat com tu. És a dir, bastant bé, no? Perfecte, crec que us deixo perquè els patges van avisant que hem de seguir aquesta cua. Doncs com veieu, moltíssima gent i moltíssimes ganes d'entrar a veure aquests reis que també estan esperant, doncs, tots aquests nens i nenes que porten aquí hores i hores fent cua per entrar en aquesta nit tan màgica. Molt bé, Agata, moltes gràcies. Tornem a l'interior a la sala gran, tornem-hi en directe, perquè crec que la Judit està preparada al costat d'un altre dels tres reis. Abans ha pogut parlar amb ses majestats el rei Gaspar i ara crec que podrà fer-ho amb el Sió. És així, Judit? Podré fer-ho d'aquí uns breus instants, perquè ara mateix el veieu aquí ben enfeinat amb aquests nens que han vingut preparats amb els seus fanalets per visitar a ses majestats, en aquest cas el rei Melcior. I em fareu un favor a fer una foto amb aquestes... I ara és el moment, doncs, de la fotografia, com no pot ser d'una altra manera. Vèiem ara moments tan màgics i tan emocionants que només es veuen en dies com avui, com per exemple aquests nervis, aquesta prudència, no?, a l'hora d'anar a veure el rei, que haig de dir que és una prudència que amb els caramels, amb aquests 1.000 quilos de caramels que hi ha aquí avui, se soluciona ràpid. I aprofitem ara sí aquest moment per parlar amb sa majestat, el rei Melcior. Bona tarda, bona nit. Bona tarda, què tal, com esteu? Com estan en tot? Pues realment, per una part, tampoc
Havia de queixar per la pluja, perquè hem portat una miqueta, una respiració, un aire nou i algo molt necessari. Tot i que segurament en molts moments va ser dur veure els nanos al carrer, però demà podran respirar molt millor, i d'això es tracta. I la pluja, sobretot, fa falta sempre per netejar una miqueta tot el pols que hi ha per allà, que no serveix, perquè nosaltres portem pols màgica. I amb això hem de gaudir, disfrutar, passar-lo bé i dormir ben d'hora, sobretot. Vale? Menjar bé i vitamines. De totes maneres, déu-n'hi-do els nens i nenes que han vingut avui aquí a veure'ls, eh? Sí, això realment és la màgia d'aquest dia i sobretot ojalà que tots els nens i nenes podrien tenir, bueno, pues el sostre és el regal a vegades més gran. I que sobretot si podem parar les guerres i tenir pau i prou violència és el missatge de tots nosaltres per sempre. Un missatge també molt important, eh? Aquest que ens dona avui el rei Melcior. Sa Majestat, quan arriben aquí els nens amb nervis, també inclús a vegades una miqueta de por davant d'un rei, què els comuniquen, què els expliquen als nens? A vegades són certes coses a aclarir, que som incapaços de portar totes les joguines aquestes que ells demanen, però sobretot per un motiu molt clar. Perquè a parts de temps, el que m'he donat compte, que van de casa a casa i només obren els regals. S'ha convertit una festa d'obrir el regal i no jugar. Llavors jo us demano que jugueu amb les joguines i que jugueu també amb els jocs. No es tracta d'obrir regals i obrir regals si després no jugues. I s'han oblidat a jugar. I que hi ha regals que van més enllà també de l'embolcall, que no es poden obrir. Evidentment. Jo sempre dic que, mira, en comparació, un boli pesa encara menys que un mòbil, però la gent té més tendència d'agafar un mòbil i no un boli. I si no utilitzes el boli, de més gran te tocarà agafar el totxo. I això pesa molt. Sa Majestat, què ens recomana per aquesta nit? Dormir ben d'hora, ben alimentat, ben dutxat i rentar les dents. Això és sobretot molt important, perquè els dentistes, déu-n'hi-do. Llavors, renta'l bé a dents, cuida, vigila. I sobretot després de menjar tantes llaminadures, eh? Gràcies, Sa Majestat, bona feina. Moltes gràcies a vosaltres, gaudiu i dormir ben d'hora també. Dormir ben d'hora també. Doncs res, ja que el tenim, jo també tocarà provar aquest caramel de maduixa. Hola, què tal? I a les persones que viuen per sempre, pues també Aina i Valentina. Doncs les paraules del rei Melcior, i ara podem escoltar també les paraules d'un dels patges reials que es troba aquí al Teatre Auditori. De fet, l'altra companya, la meva companya, l'Àgata, podia parlar amb tu fa uns minuts. Com està anant aquesta recepció reial? Doncs sembla que s'allargui una mica, però mica en mica van entrant els nens amb somriures, amb molta il·lusió, de ganes d'entrar, amb nervis, també s'ha de dir, i també és la manera de transmetre la calma i la tranquil·litat que després hauran de tenir per a la nit, aguantar tota la nit amb la il·lusió que tindran segurament del dia següent de veure qui hi haurà. Ara ho estàvem dient, si hi ha nens i nenes que ens estan veient des de casa, encara tenen temps de venir fins aquí, oi? Sí, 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 en principi fins... No, ara mateix no sé l'hora en concret, però a les 9, 9 i mitja estarà obert i la gent podrà anar entrant i saludant els Reis Mags. Suposo que tu mateix has tingut l'oportunitat de parlar amb alguns d'aquests nens i nenes durant aquesta tarda. No sé si t'has quedat amb alguna imatge o amb algun moment important. Doncs la veritat és que sí, hi havia... O sigui, una de les preguntes que normalment faig és, digue'm una de les coses que més il·lusió et fa, i ha hagut una nena, si no m'equivoco, que m'ha dit, vull anar amb els meus pares d'excursió junts, i ha sigut, uau,
molt bonic, perquè normalment tendeixen a una llista llarga de coses i la que li feia més il·lusió era compartir estones amb la família i això. Aquests desitjos no materials, no? Que són tan importants també. Comentàvem també, avui és una nit molt intensa per vosaltres, amb molta feina, però veniu ja de dies, déu-n'hi-do, al Campament Reial, treballant moltíssimes hores. Com ha anat aquests últims dies? Doncs mira, des del dia 3, que molts companys nostres han estat allà treballant constantment, fent molta feina, agafant moltes cartes, i guardant-les sobretot i per quan arribin els Reis, doncs tenir tota la feina ja molt feta. I això ha sigut sobretot donar la benvinguda i començar a escalfar els motors d'aquesta feinada de nit que ens espera, una de les més llargues que tenim. Doncs molta sort, perquè us queden moltes hores per endavant, encara que vagi tot molt bé i molt bona feina. Gràcies, igualment. Doncs les paraules d'un dels patges reials. Connectem ara amb la companya, amb l'Àgata Les Heres, que crec que és a punt també. No sé ben bé, Àgata, en quin lloc estàs d'aquí del Teatre Auditori i amb qui estàs? Doncs tornem a ser aquí molt a prop de la porta d'entrada d'aquesta sala gran on es troben ses majestats i com he pogut veure, nens i nenes de totes les edats, però tots compartint un mateix somriure, una mateixa il·lusió. Aquí tenim també dues nenes de Granollers que també ens volen explicar què s'han demanat aquest any. Primer de tot, ens podeu dir com us dieu? Jo em dic Bruna i jo em dic Caral. Bruna, Caral, us heu portat bé primer de tot? Jo penso que sí, però els Reis no sé què veuen. Jo igual. O sigui, creieu que sí, però els Reis s'ho saben tot, oi? Sí. Expliqueu-me una mica què heu posat en aquesta carta. Tu l'entregaràs d'aquí una estona i tu ja l'has entregat. On l'has entregat? Al campament del Patge Gregori. Expliqueu-me què hi ha en aquesta carta. Més o menys he posat coses que necessitava i alguns capricis i he ficat alguna maleta que necessito i més coses. O sigui, una mica de part pràctica, de coses que necessites sí o sí, i d'altres una mica perquè t'agraden a tu, no? Sí. I tu? Jo, doncs, he posat algunes coses que necessita la meva família, els meus avis, la meva àvia, coses per mi i coses que necessito o que m'agradaria tenir. O sigui, una carta molt generosa, no? No només per tu, sinó per també els altres. Els altres s'han portat bé de la vostra família o sou les úniques? Jo crec que sóc l'única que s'ha portat bé i els altres els hi han de donar carbó. De veritat m'ho dius? Sí. Ostres, segur que carbó? Segur, carbó. És a dir, segons la teva percepció, ets l'única que tindrà regals avui? Sí. I tu? Jo igual, menys els meus conills, que s'han portat igual de bé que jo. Teniu germans i germanes, vosaltres? Sí. I creieu que s'han portat molt malament? Sí. A mi sí. A mi també. Sí, i ells què pensen de vosaltres? Perquè potser pensen el mateix, no? Jo crec que sí. És a dir, hauríem de saber l'opinió de ses majestats. Expliqueu-me quanta estona porteu fent cua i si us ha fet molt llarg o què? Bastant llarg i portem una hora perquè hem estat una estona fora i ens hem mullat i ha sigut avorrit. Però teniu moltes ganes perquè veig que esteu a punt d'entrar. A punt d'entrar a veure els ses majestats. Ara vull saber, a qui li donaràs la carta? Al Gaspar. Al Gaspar. I què li direu a aquests Reis? Que m'he portat molt bé i espero que em portin moltes coses. Doncs jo li vaig donar la carrossa del Gaspar perquè era la que hi havia més cua, perquè realment m'és igual. Però perquè jo faig per ordre un any al Masió, un any al Gaspar i un any al Baltasar. Veiem que no ets l'única. Hi ha gent que té un rei molt definit, el seu preferit, i altra gent que va canviant. Tu vas canviant? Jo vaig canviant entre Masió i Gaspar. I el Baltasar? Alguns altres. Val. O sigui, aquest any, quin tocava? El Gaspar. Perfecte. Doncs espero que tingueu molta sort amb aquests Reis. Endavant, us deixo seguir amb la cua. Moltíssimes gràcies. Doncs anem a veure més il·lusions i més cartes que podríem parlar amb vosaltres. A veure si em podeu explicar. Veig una carta molt, molt gran. A veure, què hi heu posat en aquesta carta? N'hi he posat dos pilotes Wilson de futbol americà, després dos pilotes de béisbol, dos equipacions de béisbol, un casco de béisbol i un de futbol americà i una bateria de les grans. Déu-n'hi-do, quantes coses, no? T'has portat també perquè vingui tot o potser algunes coses no arribaran?
Bueno, sabem que m'he portat bé i per això espero que facin el que puguin. A veure si és veritat. A veure si podem parlar amb algú més. Moltíssimes gràcies. A veure si podem parlar amb tu? No? Tens molta emoció, oi, per entrar ara, que queda ben poquet. A veure si venim per aquí i podem parlar amb algú més. També m'agradaria parlar amb els grans, que són els grans potser els que més paciència estan tenint, no, avui? Que podria parlar amb vosaltres. Sí, tant que sí. A veure, expliqueu-me quanta paciència heu hagut de tenir per fer tota aquesta cua que fa ziga-zaga dins d'aquest equipament. Quasi bé una hora i mitja, més o menys. Sí, sí. I ella estava plorant abans perquè no ha vist la rua. No has pogut veure la cavalcada? No. Què ha passat, a veure? Que quan estàvem arribant ja s'estaven anant totes les carres. És a dir, has fet una mica tard amb la pluja i tot, no t'ha donat temps. Però ara valdrà la pena perquè estàs a punt d'entrar, oi? Sí. Tens moltes ganes de veure les Ses Majestats? Sí. Explica'm què els hi diràs i si els has de donar la carta o ja els hi has donat. Ja les he donat. Li diré que moltes gràcies per tots els regals de tots els anys. És a dir, vols ser agraïda i a veure demà què ve. Què t'has demanat tu aquest any? Uns auriculars i peluches. Molt bé. Doncs a veure si es porten igual de bé que els altres anys, oi? També depèn una mica de com t'hagis portat tu. Sí. S'ha portat bé, podríem dir? Sí, ella i la seva germana, que està aquí. Oita-la. La germana també s'ha portat bé? Sí, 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 es porten molt bé. Sí, sí. I els grans us porteu bé, també? No, jo no. No, sí, és broma, sí, sí, sí. És a dir, us portaran coses també els grans o només hi haurà per les menudes? Per les menores. Sí, sí. Perfecte. Doncs us deixo continuar a fer la cua. Moltes gràcies. I bueno, com heu pogut veure, moltes ganes, també molta espera, però sobretot moltíssima il·lusió per acabar aquest passadís i arribar dins la sala gran i veure Ses Majestats dels Reis Mags. Gràcies, Àgata. Doncs més testimonis d'aquests nens i nenes, alguns dels quals estan en aquests moments ocupant aquesta cua que tinc just aquí al meu darrere, que a poc va avançant. S'ha de dir que molta gent ja ha pogut entrar a l'interior de la sala gran. S'han obert portes pocs minuts després de les 7 de la tarda, des d'aleshores de goteig constant de gent, de persones que s'han apropat i s'estan apropant encara aquí al Teatre Auditori amb aquesta intenció, doncs, de poder entregar la seva carta als Reis. La cavalcada, degut a aquesta pluja, s'ha hagut de suspendre més aviat del que estava previst, però no hi ha hagut cap problema perquè ja havia aquesta alternativa ja preparada i tothom que ha volgut ha pogut venir i pot seguir venint aquí al Teatre Auditori a entregar la seva carta a Malcho, a Gaspar o a Baltasar. I això és precisament el que us estem explicant durant aquest programa especial que estem fent aquí a BOTV. Qui és dins de la sala gran i qui està vivint, de fet, més a prop dels tres protagonistes de la nit, tot això que us estem explicant, és la Judit Fernández. Judit, quin és l'ambient a l'interior de la sala en aquests moments? Doncs l'ambient és aquest, el de màgia i il·lusió que continua aquí en marxa a l'escenari d'aquest Teatre Auditori. I ara, atenció, perquè m'acompanyen uns autèntics fans d'un d'aquests tres reis. A veure, quin és el vostre rei preferit? El Melcior! No hi ha dubtes, eh? Clar i català, el Melcior. A veure, per què? Per què? Per què us agrada tant el Melcior? Perquè porta molts regals, oi? Sí! A veure, què heu demanat? Què heu escrit en aquesta carta? Jo he escrit unes llons. I ha escrit un piano i també ha escrit plastilina i Playmobils. Déu-n'hi-do, quantes coses! I tu? He escrit una casa d'animals i també he escrit una nina que sigui patinadora. Que t'agrada molt patinar? Sí. Ah, i patinareu tu i la nina? Sí. Ah, que bé. I per aquí, per aquí? Jo he demanat uns llibres i també una samarreta. I ja us heu portat bé o què? Sí.
Sí, tu dius molt convençut, eh? Ni una mica de carbó tocarà aquest any? No. No, carbó no, no ens agrada. Ningú carbó. Res de carbó, gens de carbó. A veure, vine cap aquí tu també. Com et dius? Lídia. Molt bé, Lídia. Has anat a veure la cavalcada, tu? Bueno, més o menys. He arribat una mica tard. Has arribat una mica tard, però aquí estàs, eh? Sí. Com ha anat aquesta cavalcada? Perquè m'heu dit que us ha agradat molt, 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 tot i la pluja. Sí. Us heu mullat? Sí, molt. Què és el que més t'ha agradat de la cavalcada? Tot. Tot? Bé, i el que més m'ha agradat és visitar els Reis. Què t'han dit els Reis? A veure, ens ho pots xivar o què? M'han dit que em porti bé. I que vagis a dormir d'hora? Sí. I escolteu, ara què fareu quan arribeu a casa? Preparareu una mica... A dormir. Preparareu una mica de menjar, algun torronet... Com ho fareu això, a veure? Ficarem una mica d'aigua pels camells i unes galetes pels Reis. Home, clar, perquè venen molt cansats. Déu-n'hi-do la feina que han de fer aquesta nit, eh? Doncs moltes gràcies. A dormir ben d'hora, eh? Sí. Vinga, que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Doncs els nens i nenes, amb aquesta llarga llista de desitjos, un piano, una nina que patina, per patinar amb ella. Molt bona idea també d'aquesta nena. Nosaltres seguim aquí per veure i conèixer més desitjos que porten aquestes cartes dels Reis. Déu-n'hi-do la gran varietat, eh? I de fet abans teníem l'oportunitat de parlar-ho amb un dels patges reials, molts desitjos que són materials, però també hi ha qui pensa en aquests desitjos que no són materials i que també són molt i molt importants. A veure si podem conèixer algun d'aquests desitjos més amb l'Àgata de les Heres, que està també tenint l'oportunitat de parlar amb aquests infants que són aquí al Teatre Auditori, a punt per entregar la carta o que ja l'han entregat. Àgata, què t'estan explicant? Doncs m'estan explicant que tots s'han portat molt bé, ja veurem si és veritat, i també que volen molts i molts regals, d'alguns són joguines, altres coses pràctiques i altres coses per gaudir amb la família. Aquí tenim una altra de les cartes que encara està oberta i està a punt per ser lliurada a Ses Majestats, oi que sí? Sí. A veure, la podem veure? Sí. I a veure si ens la pots llegir, explicar una mica què t'has volgut demanar aquest any. M'agradaria que em portessin un cotxe teledirigit, un Funko Pop de Nezuko, perquè m'agrada molt a mi i a la mama. A mi, que sóc la mama, m'agradaria que em portessin dolços japonesos, per en Gael. I per el Biel, és el meu germà, un anorak molt xulo. El Gael li agrada molt el Lego. Pel Gael, uns sobres entre de cada tres Pokémon. Uns carregadors per tots i, per últim, que ens estimem tots. O sigui, una carta que no només és teva. Hem pogut veure també és d'en Gael, el teu germà i la teva mare. Sí. Explica'ns una mica com ha acabat aquesta carta, perquè penso que és un dels desitjos més importants, no? Que us estimeu tots i que pugueu estar en família. Sí. Pues ho vaig pensar jo perquè, no, perquè a vegades ens enfadem i hi ha moltes crisis i he pensat això, a veure si ens ho porten. I què vols, que tothom s'estimi, la família i també tot el món? Explica'm per què és tan important això. Perquè a vegades hi ha moltes baralles i acaben sent molt... Bueno... No t'agrada, oi que no? No. És millor que portin, a part de regals i joguines, molta felicitat, oi que sí? Explica'ns una mica com ha estat aquest any teu. T'has portat bé, t'ho has passat bé? Sí, m'ho he passat bé. Però ha hagut una cosa que ha passat aquest any, que ha mort el meu avi. Pues això m'ha faltat una mica i per això he posat això de que ens estimem tots. Em sembla molt bé perquè és molt important, oi que sí? Sí. Em sap molt greu que hagis hagut de passar aquests moments durs, però espero que aquest any estigui molt millor i demà et llevis amb un somriure molt gran com el que tens ara, perquè estàs a punt d'arribar a veure Ses Majestats, sí. Oi que sí? Sí. Explica'm una mica com creus que hi haurà el menjador de casa demà. Avui suposo que està preparat per aquesta rebuda. Demà com esperes veure aquest menjador? En ple de regals. Espero que sigui així, que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies.
Doncs com heu vist, no només els nens i nenes de Granollers demanen regals i joguines, sinó que també demanen altres coses molt importants per ells i per tota la seva família. Quin desig més bonic, Àgata. Jo crec que el subscrivim tots, des d'aquí. Quin desig més maco. Ara tu preguntaves a aquest nen què havia escrit a la carta. No sé si tu, Àgata, ens pots desvetllar algun desig que hi hagi escrit a la teva carta. N'has feta de carta? Sí, l'he feta. L'he feta, no l'he pogut entregar, així que a veure si per correu electrònic a última hora els hi puc enviar. I també he volgut afegir que hi hagi molta felicitat per mi, per la meva família, que crec que és molt important, i també algun viatge, que a mi m'agrada molt viatjar. I tant que sí, mira, el viatge també m'hi apunto jo, eh? Doncs anem-hi totes dues. Apuntat, doncs, som-hi. Tornarem a estar amb tu d'aquí pocs minuts. Ara el que fem per això és tornar a marxar amb la nostra companya, amb la Judit Fernández. Aquí fora, aquí darrere meu, poden veure que aquesta cua segueix, que segueix venint gent fins aquí, fins al Teatre Auditori. Famílies, infants que venen aquí a entregar la seva carta. No sé, a l'interior de la sala, Judit, imagino que allà també, els infants a poc segueixen entrant i col·locant-se davant del rei que tenen triat, el rei al qual volen entregar la seva carta. Doncs sí, Clàudia, aquí la cua deu ser ben bé com a fora, perquè és ben llarga, no s'esgota, no s'acaba, aquesta cua de famílies, nens, nenes, petits, però també grans. Avui tothom vol veure Ses Majestats els Reis aquí al Teatre Auditori. I el que us puc explicar són alguns dels consells, alguns dels secrets, algunes de les coses que han explicat els reis dels nens i nenes que s'han apropat avui fins aquí. Menys mòbil, menys tele, més plastidecors, més bolis, més rotuladors, més imaginació. Això és el que els estan demanant els reis, els nens i les nenes que venen aquí amb la seva llista de desitjos. I clar, com a contrapartida, alguna cosa han de demanar els reis, oi? Doncs està fent molta incidència en això, en deixar una mica les tabletes, els mòbils i jugar més també entre nosaltres, que juguin els nens amb les nenes amb els nens, i sobretot passar moments en família. Com són els que s'estan visquent avui aquí, en aquest teatre? On la màgia continua imperant amb aquestes imatges, que estem veient, fotografies amb els més petits, moments per compartir aquests instants tan únics i tan especials com els de les cavalcades. Nens i nenes que no paren d'arribar, que escullen el seu rei preferit per fer-se una fotografia, per entregar les cartes. Molts, com dèiem, ja ho han fet en dies anteriors, en aquests campaments del patge Gregori, que ha omplert de pols màgica la ciutat de Granollers. I a veure, qui tenim per aquí? Hola, bona tarda. Com et dius? Joan. Què tal? Veig que t'estàs a punt de menjar aquest caramel. Com ha anat això? Ja has donat la carta o no? Sí? A quin rei li has donat? Al Gaspar. I què t'ha dit? Com em deia? Ja sap el teu nom, També sap què has demanat en aquesta carta? Li has explicat o no? I a veure, com ho expliques a mi? Vine cap aquí, sense por. Com ho expliques a mi, què has demanat? Un camió que dispara pizzas, el Rafaelo i dos Funkos. Déu-n'hi-do. T'has portat bé o què? Sí. Sí? S'ha portat bé o què? Què diuen per aquí? Molt bé, molt bé.
sí, ho confirmem. Doncs vinga, que vagi molt bé aquesta nit, a dormir d'hora, eh? Sí. Adéu. Doncs els nens i nenes, amb aquesta il·lusió de reconèixer que s'han portat molt bé i que es mereixen tot allò que han demanat. Moltes gràcies, Judit. Doncs mira, ara m'estava fixant en un detall en aquesta, a la gent que és aquí al vestíbul fent cua, les famílies acompanyades dels infants, molts d'ells amb la carta a la mà que tenen preparada, i també en alguns casos amb el fanalet, que és un element que durant les cavalcades és molt popular, molt tradicional, que avui, degut a aquesta pluja, doncs no han pogut lluir com ho fan habitualment, però tot i així moltes famílies han optat per portar-lo també fins aquí, fins al Teatre Auditori, el fanalet i el picarol, aquests dos elements que, de fet, durant aquests últims dies els nens i nenes de Granollers han tingut l'oportunitat de fer-los, de confeccionar-los en uns tallers que, com cada any, s'organitzen, en aquest cas, a Roca Umbert, en el marc d'aquest campament reial que, com us hem anat explicant, s'instal·la habitualment allà. A punt, doncs, amb aquesta carta a la mà, amb ganes d'arribar a la porta que els permet entrar en aquesta sala gran, que és des d'on ens parlava ara la nostra companya, la Judit. I de la Judit marxem cap a l'Àgata, que també ens està portant de primera mà el testimoni de molts d'aquests nens i nenes que hores d'ara encara omplen el Teatre Auditori. Àgata, endavant. Doncs bé, com deies, molts nens i nenes i una cua molt llarga que encara segueix, no s'acaba. I és que molts nens i nenes de Granollers volen donar aquesta carta tan especial i tan important amb tota l'esperança de que pugui portar tots aquests regals que volen. Volem parlar també amb més nens i nenes. A veure, explica'ns una mica, tu tens la carta preparada o ja l'has entregat? Ja la tinc preparada. I què hi has posat en aquesta carta? Barbie, Rainbow Highs i unes quantes coses més. T'has portat bé i creus que t'ho portaran tot? Sí. Ui, has dubtat una mica. Estàs segura? Sí. I des de quan portes aquí esperant en aquesta cua? Molt. Se t'ha fet llarg, no? Entenc? Sí. Però ara, com pots veure, ja podem veure que estàs a punt d'entrar. A qui tens més ganes de veure, el Melcior, en Gaspar o el Baltasar? Tots. Tots. I saps a qui et dirigiràs primer o no? No ho sé. Encara ho has de decidir. Sí. Què els hi vols dir? Els hi vols dir alguna cosa important? No. Ho aniràs decidint, no? Sí. També m'agradaria parlar amb la teva mare per veure si t'has portat bé. Anem cap aquí. Ens acostem. Tu què creus que ens dirà? Que sí o que no? Que sí. Que sí? A veure, s'ha portat bé o no? Bueno, de vegades sí, de vegades no, però en general sí. Sí, s'ha portat bé, sí. És a dir, alguna malifeta hi ha hagut? Sí, home, i clar, i tant. Només tens que mirar-li de cara. Però no, s'ha portat bé, sí, sí. I els grans de la casa, heu demanat alguna cosa també per la família? Sí, alguna cosa, algun llibre, algun joc, sí. Però al Papa Noel ens han portat també moltes coses, llavors. Bueno. És a dir, venen per doble els regals. Sí, sí. Explica'ns una mica com ha estat a la cavalcada d'aquest any i una mica l'espera, una espera una mica típica que normalment no passa. Ha sigut una espera molt llarga perquè, a més d'ella, portem a la seva cosina, que és més petita, però bueno, suposo que estarà bé ara veure els Reis, però ha sigut una miqueta cansat, la veritat és que sí, però bueno, no passa res, per la pluja i tal. Bueno. Cansat, però valdrà la pena. Bueno, jo suposo que sí, no? Sí, sí. A veure si aquest cansament després també ajuda a dormir aviat, perquè saps que avui s'ha d'anar a dormir molt, molt d'hora. Sí. Ho farem, això, d'anar a dormir d'hora? Sí. I preparareu d'alguna manera la casa per rebre aquests Reis i aquests camells? Sí, no? Li posarem menjar, no? Què creus que els agrada? Les galetes. Algun tipus de galeta en especial o qualsevol? Les cookies. Perquè a tu t'agraden, segur que els agrada també amb ells, oi? Sí. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. A veure què et diuen aquests Reis. Espero que vagi molt bé i a dormir d'hora, sobretot, eh?
Que vagi bé, moltíssimes gràcies. Doncs seguim per aquí i com podeu veure, una cua que no s'acaba i és que fa ziga-zaga per dins de tot el recinte i aquí no podem parar de veure nens i nenes, famílies de Granollers i també de voltants que han vingut aquí al Teatre Auditori de Granollers també en un dia molt atípic que no semblava que anava a ser així del tot, però al final ha estat així, però tot i així, com volien, han pogut venir aquí i podran acabar doncs, donant aquestes cartes, un gest molt important en aquesta nit. Una cua que no s'acaba, Agata, tot i que sí que és cert que nosaltres des d'aquest punt on estem tenim l'oportunitat de veure l'exterior del Teatre Auditori. Des de l'inici del programa hem vist com aquí fora hi havia gent fent cua, és a dir, gent que encara no havia tingut l'oportunitat d'entrar dins de l'equipament. Ara des d'aquí ja no veiem gent fent cua, és a dir que imagino que a mesura que ha anat passant aquesta estona, a poc a poc l'afluència ha anat baixant i segur que ben aviat totes aquestes persones amb les que ara tu estaves parlant i també totes aquestes que poden veure aquí darrere la meva imatge, doncs podran entrar dins a l'interior del Teatre Auditori. Abans ho hem explicat, però ara aprofitarem per recordar-ho, perquè ara passen pocs minuts de 8:45, però els recordem a tota la gent que ens estigui seguint des de casa que a les 9 del vespre aquí a BOTV el que emetrem serà el missatge de Ses Majestats. És un moment molt especial, no se'l perdin. És aquell moment en el que els reis dirigiran unes paraules a tota la població de Granollers de cara a aquesta nit. I és el moment també en què podrem veure a l'alcaldessa de la ciutat, Alba Barnosell, amb qui fa uns minuts hem tingut l'oportunitat de parlar durant aquest especial. Ella serà l'encarregada d'entregar aquestes claus de la ciutat, aquest element màgic i tan important, perquè aquesta nit els tres reis puguin entrar a totes les cases de Granollers i demà al matí, un cop s'espertin els nens i nenes, doncs la màgia hagi estat possible. Això serà a les 9 del vespre, aquí a BOTV en directe. I en directe seguim amb aquest especial. Ara el que fem és tornar a entrar a la Sala Gran, on, déu-n'hi-do, Judit Fernández, no sé quina cara fan els tres reis, perquè ja porten una bona estona rebent cartes. I encara, ja t'aviso jo des d'aquí fora, que encara tenen feina, perquè aquí hi ha moltes famílies encara esperant. Quina cara fan els tres reis? Home, doncs estan una mica cansadets. Sort que estan ben còmodes aquí a les seves posicions. Aquí, una de les figures més importants la tinc al meu costat, perquè, a veure, aquests patges es dediquen, explica'm a veure la vostra funció, és agafar els nens i nenes i portar-los cap a Ses Majestats. Això és molta responsabilitat. Molta, home, molta. Perquè pel camí es poden fer mal o poden xocar amb altres nens. Han d'arribar bé. Han d'arribar sense estalvis. Oh, i tant, oh, i tant, oh, i tant. Què significa per vosaltres poder acompanyar els reis? Home, és màgic. Veus les cares de tots els nens, els ulls els hi briden, és molt maco i únic. Com està anant aquesta feina? Perquè són molts i molts els nens que avui haureu d'ajudar a Ses Majestats a que els regals arribin a les seves cases. Són molts, però bueno, ho aconseguirem segur, segur. S'estan portant bé perquè vosaltres els controleu, els veieu de ben a prova. Oh, i tant, molt bé, molt bé. Algun una mica de carbó potser, però pocs. Sempre hi ha d'haver una mica de carbó, eh? Sempre, sempre. Doncs moltes gràcies, bona feina i endavant, que vagi molt bé això. Igualment, adeu. Doncs els patges, aquestes figures tan importants que ajuden a Ses Majestats, els reis, que avui cap nen es quedi sense regal.
Martí i amb qui hem tingut oportunitat de parlar durant aquest especial amb diversos d'aquests patges, a prop de 150, n'hi ha. Són els ajudants dels Tres Reis, són eines clau, indispensables perquè aquesta nit sigui tot un èxit. No sé si ara tenim a la nostra companya, la Judit, a l'Àgata, les Heres a punt amb més protagonistes. Àgata, ho dèiem, aquesta cua que a poc va avançant, però que sembla que no s'acaba. Déu-n'hi-do la gent que s'ha apropat fins aquí, fins al Teatre Auditori, Àgata. Doncs sí, déu-n'hi-do, i de fet jo ja puc veure el final d'aquesta cua, però a vegades sembla que ja s'acaba i segueix entrant gent, o sigui, potser ja veig els últims i torna a venir noves famílies que volen venir, com no pot ser d'una altra manera, doncs a donar aquesta carta tan especial. I és que també volem conèixer més desitjos i més regals que demanen els nens i nenes de Granollers. Aquí en tenim alguns altres que fa molta estona que esperen i que tenen molta paciència, oi que sí? Sí. A veure, us heu portat bé segur, perquè amb la paciència que heu tingut amb aquesta cua, segur que compensa totes les malifetes que heu fet, oi que sí? Sí. On han fet moltes? Home, déu-n'hi-do, però malifetes bones, no? Serien? Sí. Uh-huh. Expliqueu-me una mica què us demaneu aquest any. A veure, unes cartes molt xules, veig. Jo demano moltes coses, com per exemple un exemple, una botes de futbol, minerals i entrades per anar a veure el Barça. Per anar a veure el Barça? Ostres, que t'agrada molt el futbol. Sí. Quin és el teu jugador preferit del Barça? El Gavi, però s'ha lesionat i ara mateix el Joao Félix o algun d'aquests. Doncs a veure si aquestes entrades arriben quan justament el Gavi torni al camp i el puguis veure, no? Estaria molt bé, això. Sí. A veure si tenim sort. I tu, què t'has demanat? Un dron amb rodes, una nina i sorpreses. Moltes coses també, no? A veure, també volem saber, aquí tenim les cartes dels petits i la dels grans. Tenim alguna carta? Jo la he fet en secret, perquè no ho sàpiguen ells el que demano, perquè són coses molt grosses. Coses molt grosses? Ens hem portat també perquè vinguin aquestes coses grosses? Ens hem portat molt bé i demano coses per ells. També demaneu alguna cosa per tota la família? També. De moment que puguem seguir venint tots els anys, tots els que puguem, tots junts, sí. Perquè com que viuen fora ells, almenys que ens puguem trobar per venir aquí tots. Doncs també temps en família, coses també molt importants, experiències molt xules, a veure si és veritat això del Barça, a veure si em convides, que a mi també m'agrada molt el futbol. Que vagi molt bé aquesta nit i sobretot a dormir molt d'hora, eh? Sí. Segur, eh? Sí. Molt bé, doncs us deixo seguir amb la cua. Com veieu, una cua que, com dèiem, no s'acaba. I és que segueix aquí el ziga-zaga i si ens acostem per aquesta banda podrem veure alguns dels últims que esperen en aquesta cua que sembla molt i molt llarga, però que sembla que es va acabant. O sigui, els Reis han hagut de tenir molta feina perquè jo no he vist que no paraven de passar famílies i famílies. Segur que la Judit ens ho ha pogut explicar de primera mà, que és de dins de la sala, però jo també he pogut veure aquí moltíssima gent passant i sembla que la gent té moltes ganes d'arribar ja a dins la sala. Gràcies, Àgata. Doncs aquest és l'ambient a l'exterior de la sala, al vestíbul. Connectem amb l'interior, a veure quin és l'ambient allà dins. Seguint-ho des d'allà i a la Judit Fernández. Endavant, Judit. Doncs aquest és l'ambient, els nens i nenes que aprofiten els últims instants per venir a conèixer Ses Majestats, els Reis d'Orient, i entregar-los aquestes cartes que han escrit durant dies amb tota la il·lusió del món. Algunes coses, algunes joguines, però també hem estat sentint alguns desitjos que no són materials. La il·lusió, les cares d'alegria, aquests nervis dels nens i nenes que poden parlar en primera persona de tu a tu, ni més ni menys que amb Ses Majestats. Carta entregada i és moment d'agafar els caramels.
això sí, sobretot, quan arribem a casa, nens i nenes, recordem que abans d'anar a dormir, que s'han d'anar a dormir d'hora, s'han de rentar les dents. Aquest també és un dels missatges que estan repetint i molt els Reis d'avui, que cap nen oblidi rentar-se les dents, que després no sigui cosa dels caramels, això de que ens surtin càries. I segueixen entrant nens i nenes, tot i que ja són molts els que han entregat les seves cartes. Ho han fet avui mateix, durant la cavalcada, els que han pogut, i també, fins i tot, també ho han fet en dies anteriors en el campament que el patge Gregori havia instal·lat a Rocumbert. Un campament on els nens i nenes han pogut veure com són els dies previs a l'arribada de Ses Majestats dels Reis d'Orient. Com es prepara una nit tan màgica com aquesta? No sé si, Clàudia, com prepararàs aquesta nit l'arribada dels Reis. Jo deixaré una mica de torronet i potser una mica de llet pels camells, que segur que també estan molt cansats. No sé com ho faràs tu a casa. Doncs mira, jo normalment no deixo dolços, acostumo a deixar fruita. Sempre ho he fet així des de ben petita i m'ha funcionat. I una mica d'aigua pels camells. Això de la llet és una bona idea també, però normalment deixo aigua i m'ha funcionat, així que crec que seguirem la tradició. Va, una mica d'aigua també els hi posaré, perquè segur que si venen de tan lluny, d'aigua n'han portat ells també, però segur que una mica d'aigua per passar aquesta set serà molt necessari. I la fruita, home, és important, s'ha de menjar de tot. Exacte, s'ha de menjar de tot. I veient tota aquesta quantitat, jo no m'atreviria a dir la quantitat de gent que ha passat aquesta tarda per aquí al Teatre Auditori. La veritat, se'm fa molt difícil, però déu-n'hi-do tota la gent que hem estat veient i que encara es veu aquí darrere la meva imatge. Per tant, déu-n'hi-do la feinada que a hores d'ara ja estan fent els Reis rebent totes aquestes cartes, i imagina't, perquè encara els queda tota la nit. Per tant, segur, vull dir, tota la gent que ens estigui veient des de casa, si us plau, penseu amb els Reis, penseu amb tota la comitiva reial, perquè gana en tindran i necessitant recuperar forces, és així que no us oblideu d'ells abans d'anar a dormir. Una mica de menjar i anar a dormir d'hora, perquè si no, no tindran temps de passar per totes i cadascuna de les cases, perquè ja ho deies, crec que avui Granollers ha complert i ningú s'ha quedat sense veure Ses Majestats dels Reis. I tant que no. I a més, amb aquesta pluja, que ho dèiem a l'inici, ha estat un regal avançat, perquè la necessitem. Aquesta situació de sequera és molt preocupant i la necessitem. I tot i que ha caigut la pluja, els infants han pogut gaudir d'aquesta tarda-nit, d'aquesta recepció reial, amb aquesta alternativa que s'ha preparat aquí al Teatre Auditori. Ara ja deu fer ben bé gairebé un parell d'hores que s'ha obert portes aquí al Teatre Auditori, però tot i així segueix havent-hi gent que encara està a l'espera de poder fer entrega de la seva carta. Amb aquestes persones hi ha l'Àgata Laceres, que ens està apropant el testimoni de moltes d'aquestes famílies que són aquí. Àgata, endavant.
Doncs sí, Clàudia, et puc confirmar que aquestes famílies que teniu aquí al meu costat són de les últimes, i és que ja han tancat les portes del recinte del Teatre Auditori de Granollers per poder, doncs, acabar ja amb aquesta donada de cartes i tancar una mica la nit de Reis i poder donar una mica de descans a aquests Reis que, de ben segur, com deies, tindran molta gana i tindran moltes ganes d'arribar a totes aquestes llars granollerines. Parlem amb una mica amb aquests últims infants que es troben aquí per poder donar les cartes, que podem fer un parell de preguntes. Sí? A veure, expliqueu-me una mica a vosaltres a qui li donareu la carta i què hi ha en aquesta carta tan important. No entiendo el idioma. ¿Qué has puesto en la carta de los Reyes? Marcadores, posca. ¿Y tú qué has puesto en tu carta? Marcadores, posca. Son muy importantes, ¿a que sí? ¿A qué rey tenéis más ganas de ver? ¿A Melchor, a Gaspar o a Baltasar? ¿Cuál? Gaspar. Lleváis mucho tiempo esperando, ¿tenéis muchas ganas de entrar ya? Sí. Sí, porque yo quiero ya ver a los Reyes Magos. Pues adelante, que vaya muy bien. Seguim per aquí, a veure si trobem algunes de les últimes famílies, com dèiem. Mirem aquí, trobem aquí també el patge. Venim cap aquí. Com dèiem, unes de les últimes famílies. Anem a parlar amb algunes d'elles. Hola, que podem fer un parell de preguntes? Sí, i tant. Sou alguns dels últims d'aquesta llarga cua. Porteu molta estona, oi, fent cua aquí? Dos horetes i una miqueta més. I com han estat aquestes dues hores? Has hagut de tenir molta paciència? Digues, has tingut paciència, Pol? Tinc moltes ganes. Li poden les ganes. Tens ganes de veure els Reis? Sí. Sí? I els pares, com ha estat aquesta nit tan especial? Sota la pluja, ara esperant a la cua? Bueno, a veure, la veritat és que estem entretinguts, també. Són més la il·lusió i les ganes de veure com ells ho gaudeixen que no. La pluja és pluja i que bé que plogui. Són gairebé les 9 de la nit, una mica tard, però avui s'ha d'anar a dormir d'hora, oi que sí? Avui anirem a dormir d'hora, Pol? Perquè venen els Reis? Sí? Segur que va molt bé. Doncs seguim, moltíssimes gràcies. I vull parlar també amb alguns dels altres que estan aquí al final, que podem fer un parell de preguntes. I tant. Porteu molta estona esperant vosaltres, teniu molta paciència, oi que sí? Sí. A veure, hi ha moltes ganes, de l'1 al 10, quantes ganes tens de poder arribar ja a veure els Reis Mags? 10. El 10. 10, és a dir, moltes. I els pares, teniu ganes d'acabar ja aquesta cua? Sí, home. Em diuen aquí que els pares 12. Porteu molta estona, oi que sí? Sí. Expliqueu-me una mica què fareu ara quan ja pugueu entregar la carta i després arribar a casa. Fareu alguns preparatius? Primer sopar, no? I un banyet perquè està gelada de fred. I després ja dormir corrents perquè hem de descansar molt. Demà segur que us lleveu amb una il·lusió. I van a dormir amb una il·lusió. Ja fa dies. Portaran molts regals o no us heu portat gaire bé a casa? Sí, s'han portat molt bé. Doncs espero que vagi molt bé. A veure si podeu arribar ja i després anar a casa a preparar-vos. Que vagi bé. Doncs com dèiem, les últimes famílies de Granollers que venen aquí a donar la carta, ja tenim les portes tancades, encara els hi queda una mica de feina a ses majestats, però d'aquí una estona segur que ja acaben i poden anar al següent pas, als regals. Doncs portes tancades ja aquí al Teatre Auditori, últims minuts també d'aquest especial que el TEM ha estat oferint durant aquestes últimes dues hores aquí a BOTV per explicar, per apropar-vos a les persones que ens heu seguit des de casa, tota aquesta màgia de la tarda, nit de Reis, tot el que s'ha viscut aquí al Teatre Auditori, on s'està fent aquesta recepció reial. He pogut parlar amb protagonistes de la nit, amb els nens, amb les nenes, però també amb alguns dels tres reis que són encara, perquè encara hi ha gent aquí i tota la gent que estigui aquí a dins del Teatre Auditori, els assegurem que tindran l'oportunitat d'entregar la seva carta als tres reis. Doncs tot això ho hem seguit amb l'Àgata Laceres, amb la Judit Fernández. En el cas de la Judit Fernández, Judit ha estat la privilegiada, la que has estat més a prop dels tres reis d'Orient. Judit, els hi pots dir
que ja els hi queda poquet, que ja s'està acabant la cua. Que ja els hi queda poquet, però queda encara el més important, eh? Tota una nit per davant per repartir tots aquests regals, tots aquests desitjos també que volen els nens i nenes que segueixen arribant aquí al Teatre Auditori per entregar les seves cartes, eh? Aquests nens i nenes que aprofiten els últims instants, aquests últims moments amb Ses Majestats els Reis. Uns moments que nosaltres també hem tingut i que hem pogut gaudir, com bé deies, des d'un punt privilegiat, ben a prop de Melcior, Gaspar i Baltasar. Només ens queda també acabar d'entregar la nostra carta. Aprofitarem els últims instants per fer-ho. Espero que també ho hagis fet tu, Clàudia, si no, ara hi anem de seguida juntes i a dormir d'hora, que els Reis han de passar. I tant, ara just quan acabem aquest directe ho faré, aniré a entregar la meva carta i a dormir d'hora, Àgata Lasseras, a dormir d'hora, Àgata. Doncs sí, jo quan acabi aquest directe també faré el mateix, aniré a dormir ben d'hora, la carta a veure si la puc entregar, segur que sí perquè la tinc preparada, i després doncs, a preparar aquestes galetes que m'han pogut comentar tots els infants de Granollers quines són les marques preferides i quin tipus de galeta els agrada més a Ses Majestats, i aquesta aigua o aquesta llet que encara no m'he decidit del tot què posaré, però segur que aniré a dormir ben d'hora perquè jo també vull tenir molts regals, com tota aquesta canalla. Doncs moltes gràcies, companyes. Així acabem aquest especial que els hem estat oferint des de pocs minuts després de les 7 de la tarda aquí a BOTV, en directe, aquesta recepció reial. Tot seguit, no desconnectin, perquè com els hem estat explicant durant aquest programa, a les 9 del vespre aquí a BOTV podran veure també el missatge que han preparat Ses Majestats els Reis de cara a aquesta nit tan màgica. Ja ho saben, toca anar a dormir d'hora, perquè demà tots els desitjos materials i no materials, que a vegades són els més importants, es compleixin durant aquesta nit i demà al matí siguin una realitat. Moltes gràcies, com sempre, per la seva confiança i bona nit de Reis.